En primer lloc, 2 minuts logístics perquè tots els grups es situïn. Aquesta moció la vam presentar a la Junta de Portaveus la setmana passada. El divendres el govern de l'Estat va reaccionar a la nostra presentació de la moció i va fer un decret específic i per tant vam haver de modificar, hem modificat els acords de la moció, per això debatem una moció diferent, un pèl diferent a la que vam presentar el dijous. I aquí afegiríem un element també perquè tothom en fos conscient. El govern de la Diputació ens ha fet una proposta de modificació de l'acord 8è, que és un dels que vam modificar, on la part que diu col·legis d'advocats de la demarcació de Barcelona per a la defensa jurídica substituiríem el concepte de defensa jurídica gratuïta per assessorament i suport d'aquestes persones, que és en la línia en què de fet vam acordar el mandat passat en aquell moment amb el grup del Partit Popular precisament amb les qüestions d'habitatge. Per tant, s'ajusta més el que una mica volíem nosaltres, que era referenciar-nos a l'acord que hi va haver al mandat passat. Per tant, amb aquests modificats dels acords és el que sometem a valoració de la resta de grups. La nostra moció el que ve a intentar és a contradir aquest dit popular de la banca sempre guanya, intentar que a través de la moció quedi en qüestió aquesta idea que la banca sempre guanya. El que nosaltres volem és plantejar-nos com posar negre sobre blanc la realitat d'una situació d'aquest país i del conjunt de l'Estat absolutament abusiva, d'un sistema hipotecari abusiu, opac, pervers. No trobem segurament altres conceptes, que el que està fent és castigar les persones que en aquell moment van intentar poder accedir a un habitatge i van tenir la mala sort de trobar-se en un mercat hipotecari, en un sector bancari depredador i pervers que va aprofitar tot el possible per aconseguir els màxims recursos amb el menor cost possible. Un d'aquells exemples de les pràctiques abusives que hi va haver en aquell moment són les clàusules sòl, és un dels elements més referenciats, però en va haver d'altres. Podríem discutir del sistema de taxació, etc. En tot cas, avui la moció parla d'això, que és un exemple d'opacitat contractual, que el que ve és també a engruixir el nombre de famílies que s'han vist abocades a haver de deixar la seva casa o haver de sortir o haver de patir un procés d'execució hipotecària perquè no podien pagar la seva lletra de la hipoteca, el seu rebut de la hipoteca, i en aquest rebut de la hipoteca ens trobem que resulta que hi havia una inflació d'aquest preu perquè hi havia unes pràctiques contractuals i unes pràctiques abusives de la pròpia banca. De fet, el que ens estem trobant és que les resolucions judicials i les resolucions del Tribunal Superior, les resolucions europees del Tribunal Suprem, ens trobem en què la justícia està fent, en definitiva, no només l'espanyola, sinó en aquests moments també la justícia europea està fent una impugnació, una esmena a la totalitat al sistema hipotecari espanyol. El que no ens van acceptar el 2004, 2005, 2006, 2007, quan es discutia les lleis hipotecàries al Congrés dels Diputats, ens hem trobat que en aquests 10 anys el sistema judicial el que ha fet és fer una esmena a la totalitat a un sistema absolutament pervers i abusiu que era el que teníem muntat. De fet, ens trobem curiosament que són els jutges i el sistema i els tribunals judicials qui està canviant a cop de sentència la legislació que no van voler canviar els governs el 2007 quan els hi vam plantejar. En tot cas, és evident que amb aquelles clàusules hi havia un desequilibri existent, que hi havia un desequilibri entre les dues parts que contractaven aquell producte bancari, que hi havia una mala praxis bancària i que el que correspon, i així ho plantegem en la moció, és intentar aquesta vegada, després de totes les estirades d'orelles dels tribunals, intentar que la llei sigui una llei acordada, sigui una llei pactada, que hi hagi obligacions, que hi hagi igualtat, que es posi fi a les pràctiques fraudulentes de les entitats bancàries que hem sofert aquests anys. Una llei que l'hem d'acordar tots els grups, que l'hem d'acordar amb els moviments socials, que l'hem d'acordar amb la PA, etc. Per tant, el que nosaltres plantegem és anem a intentar que allò que és un decret que va sortir el divendres sigui una llei i per tant passi per un procés de tramitació molt més robust i per tant que sigui una cosa que cobreixi molt millor les necessitats de les famílies, que en definitiva, escolti, si hi ha una sentència europea que em diu que vostè ha fet una pràctica fraudulenta, torni'm els diners i no m'enredi més, que en definitiva és el que estem parlant, evitar que això sigui un nou procés de judicialització, d'incrementar els processos judicials i anar a resoldre les necessitats que tenen les famílies, que és recuperar aquells diners. I en el sentit de la Diputació, el que plantegem és, com vam fer ja en el seu moment, quan començava a sortir totes les complicacions vinculades a
al sector hipotecari, plantegem també que des dels serveis de consum puguem reforçar els serveis municipals, puguem reforçar els serveis municipals de consum per ajudar les famílies a fer una primera acollida i una primera orientació. Això és el que planteja la nostra moció. Creiem que és un tema d'interès públic, creiem que és un tema que els ajuntaments hi estan entrant i volen entrar, volen ajudar les famílies, és responsabilitat municipal. I nosaltres, com a gent que som del món local i que estem aquí per donar suport als ajuntaments, doncs hem de fer una proposta per donar-los suport. Aquesta és la moció que plantegem. Agraïm la comprensió de tots els grups amb les esmenes que hi ha hagut aquests. Sí, en tot cas, comentar breument 3 cosetes. Nosaltres no volíem fer un debat de la moció sobre el decret, sobre el decret de divendres. En tot cas, és evident que com que va passar el decret i hi ha el decret, doncs l'hem fet referència i ho hem situat. No hem posat la nostra valoració sobre el decret, que amb voluntat d'intentar sumar el màxim consens possible en la moció, però és evident que per nosaltres l'element clau del decret és vostès quin mecanisme general de devolució automàtica de les clàusules o dels cobrats de mes faran perquè les famílies ho cobrin ràpid. No, vagi vostè a fer una mediació, una negociació amb el banc i si el banc no s'entén, vagi vostè a parlar amb el seu advocat que li portarà judicialment. No entenem que això sigui estrictament aplicar la sentència del Tribunal Europeu, que és bàsicament el que diu el decret. En tot cas, el debat de la nostra moció era anem a intentar reforçar els serveis municipals, els serveis de consum per poder fer la mediació que havíem de fer, però home, no ens enganyem, perquè no és realment el que el decret ve a dir. Ve a dir anem a allargar, perquè ens entenguem. La banca guanya perquè el que no ha pogut guanyar a la justícia li hem donat políticament. Al final, políticament, la banca guanya el que no ha guanyat a la justícia i això és el que lamentablement trobem. I el nostre grup, jo crec que el dijous el que em van dir és que ningú del govern els havia trucat per poder tenir una sentada per parlar del tema, perquè major voluntat crec que hi havia en aquell moment per intentar parlar de la qüestió no hi havia, però el PP va decidir tirar pel dret i fer els seus negocis, les seves aliances. El que volem és que això vagi al Congrés dels Diputats i hi hagi un debat potent al Congrés dels Diputats. És el que estem demanant. De moment només sabem el que ha dit el Consell de Ministres i el decret que aprova el Consell de Ministres. Quan això vingui a validar-se al Parlament, doncs ja veurem. Una última idea. Nosaltres, en el seu moment, ja vam dir per avançar els grups perquè vagin situant-se, també en el seu moment vam portar aquí el debat de la llei hipotecària el 2007 i ens van dir, bueno, vostès és que tal, i vam plantejar el sobreendeutament hipotecari de les famílies, vam plantejar els dèficits de les taxacions que s'estaven fent dels habitatges, vam dir que havíem d'evitar que hi haguessin aquestes taxacions. Ens van dir, no, escolta, vostès que són, deixin que el mercat, que ja farem, que ja regularem, que no sé què, patapam, no sé quantes hipoteques. Després vam dir, escolti'm, la gent no pot pagar aquestes hipoteques i ens estem trobant que estan desnonant a la gent. I en aquell moment el portaveu del Partit Popular, que ja no sé qui era, però suposo que va ser el senyor García Albiol, em va dir no es preocupi perquè el decret que està muntant el govern evitarà que les famílies siguin desnonades. Ostres, a les dades me remito. Per tant, com que ja venim d'aquesta visió, insistim, aquest decret no resoldrà, ens temem que no resoldrà el principal problema, que és que aconseguir que la gent cobri allò que retornin allò que li han cobrat de més. Per tant, com que al final és el que tenim, gràcies a tots els grups que ens heu donat suport, acceptem les aportacions i els comentaris que ens han fet altres grups. Insistim, la voluntat era reforçar els serveis municipals, votarem la modificació de crèdit si és que correspon, com vam fer en el seu moment la modificació de crèdit que va portar el senyor Vilagrassa, i per tant, si és per això, nosaltres ens hi trobarà, si és per reforçar els serveis a la ciutadania, ens hi trobaran sense problema.